Bona tarda a tots. Agrair-vos primer que tot la vostra assistència. Per començar us faré una breu introducció del que és Catalans Lliures i us passaré a presentar els nostres ponents. Catalans Lliures és un think tank, un pol independent de coneixement, debat i generació d'idees, compromès amb el pluralisme, els drets civils, les societats obertes i l'economia de mercat. I amb vocació d'incidir de manera determinant en l'opinió pública i les institucions catalanes. L'activitat de Catalans Lliures té tres pilars fonamentals: investigació, divulgació i influència sobre el disseny de polítiques públiques. El cicle de conferències en llibertat, en el qual s'emmarca aquesta jornada, compta amb un total de 8 sessions i pretén ser una via de participació i influència en el debat social. Un pont entre el món acadèmic, la societat civil i els gestors públics per unir esforços amb vista a contribuir al progrés de la societat catalana. Tractem temes molt diversos: regulació econòmica, educació, innovació i transferència tecnològica, fiscalitat, globalització, immigració, i ho fem amb ponents de renom nacional i internacional com els que avui ens acompanyen. Pel que fa al debat d'avui, doncs, creiem fermament que cal repensar el model educatiu amb una visió innovadora, integral i dinàmica que permeti al mateix temps adaptar-nos a les transformacions digitals i tecnològiques, experimentar diverses propostes pedagògiques i reforçar la incidència predistributiva i la qualitat de les nostres escoles. Per fer-ho, comptem amb 4 panelistes de luxe. La Caterina Calzamiglia, que és doctora en Economia per la Universitat de Yale, és investigadora i CREA de l'IPEC i investigadora afiliada al Centre for Economic Policy Research. Va obtenir el doctorat del Departament d'Economia a la Universitat de Yale el 2005 i va ser professora assistent i associada a la UOT fins al 2015. El 2014 va obtenir una beca Starting Grant de l'European Research Council i des del 2011 és membre del grup Human Capital and Economic Opportunity de la Universitat de Chicago. La seva recerca se centra en l'economia pública i l'educació, en particular en temes com la igualtat d'oportunitats en el disseny de polítiques, l'efecte de l'elecció d'escola, la segregació del sistema educatiu i l'impacte de les competències no cognitives en l'acompliment educatiu i laboral. La Lídia Ferrer, que és doctora en Economia pel European University Institute d'Itàlia, professora d'Economia de la Universitat de Barcelona i investigadora associada de l'Institut d'Anàlisi Econòmica i del grup de recerca en governs i mercats. També participa al projecte independent Inside Move amb el suport de la Fundació d'Economia Analítica. La seva recerca se centra en la conciliació laboral, la natalitat, les migracions, l'economia laboral i la microeconometria. L'Ismael Palacín és educador social i va treballar durant molts anys com a tal en barris d'alta complexitat de Barcelona. Compta amb una llarga trajectòria en entitats del tercer sector i amb una àmplia experiència en programes socioeducatius. Ha creat i dirigit programes d'acció social i comunitària i ha assumit responsabilitats en l'Associació Casal d'Infants, dels Infants, la Federació d'Entitats Catalanes d'Acció Social, la Taula del Tercer Sector i el Col·legi d'Educadors Socials. Actualment és director de la Fundació Jaume Bofill, que engloba una gran xarxa d'experts, investigadors i mestres que tenen la finalitat de fer propostes per a transformar les oportunitats educatives. I l'Eduard Ballori és llicenciat en Filosofia i en Periodisme, doctor en Ciències Polítiques i Socials per la Universitat Pompeu Fabra, màster en Ciències Socials per la Universitat de Chicago i diplomat en Alta Direcció d'Empreses per l'IES. Presideix el Centre UNESCO de Catalunya i dirigeix Escola Nova 21, un programa per introduir pràctiques educatives innovadores en escoles i instituts. Ha estat visiting scholar del Departament de Sociologia de la New York University, després d'haver dirigit la Barcelona Graduate School of Economics. Va ser investigador a la Universitat de Cambridge, fent una recerca sobre l'educació en la ciutadania global i el cas de l'escoltisme mundial, i també cap del gabinet del conseller d'Universitat, Recerca i Societat de la Informació de la Generalitat, amb el conseller Mascolell, que tenim el plaer que avui ens acompanyi. I us donaré ja pas a les vostres ponències. Us explico una mica, seran les quatre ponències d'uns 7 minuts cadascuna i finalment farem una mena de debat, llançaré jo 2 preguntes i si finalment algú vol fer alguna pregunta, doncs també serà benvinguda.
L'Ismael Palacín ens parlarà del context, les mancances i les oportunitats del sistema educatiu, posant especial èmfasi en la problemàtica de la segregació. Moltes gràcies per convidar-me, gràcies per complementar aquest debat, no? tan plural, que crec que ens complementarem molt bé. Jo miraré de focalitzar-me en el que penso que no serà l'eix dels meus companys, però després, en tot cas, podem discutir d'alguns d'aquests temes. Com a marc, el que diria és que l'educació sempre ha estat cabdal per totes les societats, però alguna cosa està canviant més ràpid a tot el món i està canviant per sempre, segurament degut a tres o quatre motius. El primer és que estem efectivament entrant en tot el que implica la societat del coneixement. I societat del coneixement ja no vol dir el coneixement encapsulat, el coneixement ni tan sols el coneixement universitari, sinó vol dir el coneixement i, per tant, l'aprenentatge, el coneixement dinàmic, la capacitat d'assolir coneixements com un eix a tota la vida. Això els ciutadans i les famílies ja ho saben i en les seves eleccions escolars forma part això del que els preocupa. En segon lloc, s'estan valoritzant per primer cop el que en diríem les competències emergents o competències del segle XXI, que havien estat considerades com un benefici induït de l'educació, però no com el seu nucli que era més acadèmic. La creativitat, la cooperació, l'esperit crític, diguem, totes aquestes competències soft, que es deia, ara estan en el centre del que s'espera d'un bon ciutadà, d'un bon professional, d'una persona en definitiva plena i emancipada. Les aspiracions familiars han explosionat. Tothom espera que els seus fills arribin lluny en els estudis i en l'aprenentatge. I això fa unes quantes dècades no era així. Estaven estratificades, aquestes aspiracions. I ara, per dir-ho així, tothom desitja uns fins comuns educatius alts. I això és molt positiu per la cohesió. Però ens interpel·la. Sabrem donar aquests mitjans per aquestes aspiracions tan altes? Per una generació que ja no aspira a triar entre els que valen pels llibres i els que valen per treballar, que se'ls enviava com a aprenents, a llocs que ja no existeixen. I en quart lloc destacaria que la universalització de l'educació postobligatòria és ja no només un desig de justícia, no només és una aspiració familiar o social, sinó que no existirà cap país desenvolupat i competitiu que no tingui el 90-95% dels seus joves havent completat una postobligatòria de qualitat i rellevant. Per tant, la idea, diguem, de que uns valen per estudiar i els altres valen per altres coses, que és la nostra pauta, ens convertirien inviables. En definitiva, encara a alguna gent li molesta quan dic això, i ho dic una mica provocadorament, però a Catalunya ens creiem que tenim un fet diferencial en educació i el tenim en algunes coses que després us diré. Però quan mirem les dades objectives, Catalunya, el gran repte de Catalunya és abandonar el que podem dir la pauta educativa espanyola. La pauta educativa espanyola, que és la catalana, es caracteritza per molt baixa inversió educativa, gastem molt poc en educació, a sobre possiblement no gastem prou bé. Estem a Catalunya en concret estem un 3,7% del PIB, per sota el 4,4% espanyol, molt per sota del 5,1% de la mitjana europea. Baixa inversió educativa, model molt academicista i molt transmissiu, una altíssima burocratització del sistema educatiu, una mala còpia del sistema francès, podem dir, no? Passat pel franquisme i adaptat a les particularitats, que a Catalunya també tenim. Vam agafar les competències i vam, diguem, copiar el model burocràtic del Ministeri, però aquest cop traslladat des del Departament d'Ensenyament. Un altíssim nivell d'abandonament escolar, és a dir, tenim més universitaris que els nostres països homòlegs, però moltíssim més abandonament que els nostres països homòlegs, és a dir, qui se'n surt bé i podem dir que molt bé, però als altres no els donem cap alternativa, ni una FP prestigiada, ni no hem invertit en aquest sentit, tenim un sistema, per tant, altíssimament polaritzat i molt poca inversió en beques i en polítiques, anem a dir, del que es diu d'educabilitat, és a dir, de garantir les condicions d'educabilitat amb el que després l'aprenent se'n sortirà. Abandonar aquesta pauta educativa que ens ha arribat a semblar normal, que hem arribat a considerar que era com, no, com una cosa allò amb la que convius i que al final sobrevius i fas el millor que pots, i realment donat aquestes males condicions no ens en sortim tan malament. Podem dir que la nostra educació no és la que ens mereixem, en el sentit que si ens comparem amb països amb una riquesa equivalent estem invertint molt menys
i molt pitjor, però que pel poc que invertim tenim resultats mitjos a PISA. És a dir, estem allò amb el got mig ple o el got mig buit, depèn com ens hi mirem. És a dir, som bastant eficients donat, no, el poc i el model, a més, bastant disfuncional, perquè quan deia burocratització, centralització, vull dir que la governança multinivell, és a dir, el protagonisme no només d'autonomia que té el director d'un centre, sinó del propi centre, del municipi i de les instàncies intermitges, és dels més petits, diguem, dels països més, amb menys governança multinivell de l'OCDE. Amb això no vull dir que no tinguem alguns fets diferencials, però estan en allò tou. Tenim una memòria d'èxits, tenim uns moviments de renovació pedagògica que va desestatalitzar l'escola franquista a Catalunya, tenim unes corrents innovadores i molts centres innovadors que no són majoria, però que, diguem, romanen, no?, en la nostra memòria de precedents històrics, que és una cosa que et permet projectar-te cap al futur. Tenim un clima de confiança i una menor instrumentalització política de la que hi ha en l'educació a la resta de l'Estat. És a dir, tenim, per així, bons predictors tous, no? Però si mirem els costats més objectius i durs, ens n'hauríem de sortir totalment d'aquesta pauta i deixar de justificar-la. Quines prioritats podria plantejar? En el darrer anuari, amb el Francesc Padró, que era el codirector d'aquest anuari, vam dir què podríem fer amb els propers 1.500 milions d'euros dedicats a l'educació. 1.500 milions d'euros pot semblar molt, però és exactament la quantitat que ens permetria, diguem, passar del 3,7% de despesa en educació sobre el PIB català al 4,4%, que és la mitjana espanyola de despesa sobre el PIB. Doncs amb aquests ho vam quantificar en milions, però la primera prioritat per ordre, segons polítiques internacionals i el nostre diagnòstic, seria invertir en educació infantil, garantir que hi ha escoles bressol, com a mínim, gratuïtes, com a mínim per les 60.000 famílies pobres que hi ha a Catalunya. La inversió en escoles bressol, l'euro ficat en escoles bressol, és l'euro més rendible en educació, no? Segons, doncs, com sabeu, en molta recerca s'ha constatat, per una raó de sentit comú, eh? Quan abans inverteixes, més efecte preventiu, menys efecte pal·liatiu. La segona prioritat seria garantir la igualtat efectiva i la gratuïtat efectiva de l'educació obligatòria. A tot el món està establert com una prioritat la gratuïtat de l'educació, i en el nostre país l'educació no és gratuïta. I això no només porta molts problemes educatius, sinó que a més denota l'absència de polítiques familiars en el nostre país. Això voldria dir ni quotes, ni despeses ocultes, ni tot, que per uns diners relativament menors produeixen uns efectes indesitjables que cal contrarrestar. La tercera és invertir en el que en diríem escoles d'alta complexitat. Tenim uns quants centenars d'escoles a Catalunya, algunes d'elles segregades i altres fruit de la pròpia segregació territorial, on es concentren els alumnes amb menor capital cultural o instructiu familiar. Aquests alumnes en aquestes escoles no només obtenen molt baixos resultats, per sota dels que haurien d'obtenir si estiguessin en una escola, diguem, més barrejada, amb millors condicions d'educabilitat, tenen mestres estressats, sobrepassats, i són escoles que fan una funció més assistencial que educativa. Senzillament perquè tenim la costum irracional d'invertir linealment en educació. Invertim pràcticament el mateix en tots els nois, en totes les escoles, sigui quin sigui el seu repte. És una costum burocràtica, no?, fruit d'un mal disseny i una mala sensibilitat. Incrementar en concret un 30% el cost de la plaça de l'alumne en alta complexitat faria que aquells centres que tenen un repte més gran, doncs, també tinguessin més recursos per afrontar aquell repte, no? I per tant aquells alumnes tinguessin aquella bona educació i aquella escola no fos considerada com una escola perillosa pels pares de classe mitjana. Igual que una intervenció per curar un constipat en un hospital és possible que no es pagui igual que una intervenció per operar d'un apendicitis, no? Que requereix més expertesa, més cost, més qualificació. L'altra prioritat seria invertir en formació professional, en crear places de formació professional. N'hem creat moltes més, però com us deia, estem en percentatges intolerables d'abandonament escolar prematur. Abans de la crisi eren d'un 30%. Ara, diguem, després de la crisi, amb un mercat, per dir-ho així, que ja no atreu alumnes, ha baixat a una mica menys d'un 20%. I es preveu que torni a pujar. Això és un problema greu. La nostra educació és un tren de 5 vagons, i el darrer vagó descarrila. Són alumnes que surten del sistema i rarament hi tornen a entrar mai.
haurem de discutir també de quina formació professional. Però d'entrada hi haurà una pressió molt alta de cobertura en places que no hem creat o no ens ha calgut crear mentre toleràvem aquest abandonament. I finalment la despesa en beques. La despesa en beques és alarmantment baixa en relació al propi pressupost educatiu comparat amb altres països i es nota clarament en els resultats que això implica. Això serien les prioritats dures que podríem dir, els grans focus de política. Per no allargar-me, no, els altres temes que serien les toves, que són on de veritat hi ha el canvi i la transformació important, una nova formació de mestres, l'autonomia de centres, la personalització dels aprenentatges i la transformació del model i el paradigma d'aprenentatge, ho deixo, jo crec que sobretot per l'Eduard, que ho convertirà en el centre de la seva intervenció. Gràcies. Que ens parlarà de l'efecte renda i l'efecte de l'educació i l'equitat, considerant també la dimensió de gènere. No? Sí. Doncs jo volia primer agrair-vos la invitació i després com ja has... Com ja has comentat, jo la meva recerca es centra en mercat de treball. Per tant, el que he intentat fer o el que intentaré fer a continuació és exposar les relacions que personalment trobo més interessants entre educació i el món laboral. Vale? En alguns temes em sobreparé amb el que ha dit l'Ismael i aniré ràpid. Vale? Aviam, deixeu-me recordar en primer lloc que l'educació, que és un dret social intrínsec a totes les persones, representa a més un benefici tant individual com pel conjunt de la societat. Vale? Hi ha un munt d'estudis que han posat de manifest que les persones amb nivells d'estudis més elevats, en general, acostumen a tenir també més i millors oportunitats laborals i a més una major qualitat de vida. Vale? També els països, si ho mirem com a societat o com a conjunt, també s'observa que aquells països que acumulen més capital humà, és a dir, un percentatge de la població més elevat, tenen menys conflictes, són països on hi ha més participació política, tenen més capacitat de recaptar impostos i també tenen menys despesa social. D'acord? Llavors, per tant, la pregunta és quina és la foto de Catalunya, quin és el nivell d'estudis de Catalunya? I com ja ha comentat l'Ismael, Catalunya, a diferència d'altres països, es caracteritza per una alta polarització del nivell educatiu. Vale? És a dir, tenim molta gent amb estudis superiors, però també tenim molta gent que no va més enllà de la secundària postobligatòria. Vale? I aquesta polarització respon a la baixa participació en estudis de segon cicle, el que seria la formació professional, on només tenim un 23% dels joves, que està molt per sota de la mitjana d'altres països europeus, del 45% o de la OCDE. Vale? Llavors, ja no va. Ja. O si no me les... Ara. Vale. Llavors, parlàvem dels beneficis de l'educació. Tres xifres per posar de relleu aquests beneficis. El que mostra aquest gràfic és una comparativa entre països de les taxes d'ocupació dels joves segons el nivell d'estudis. Vale? Els puntets vermells és la taxa d'ocupació dels joves amb estudis universitaris, vale? Les més altes a la majoria de tots els països. Vale? Però fixeu-vos que seguits molt de prop estan les taxes d'ocupació, és el puntet que no he pintat, el puntet blanc, les taxes d'ocupació dels joves amb formació professional. Vale? I ja molt per sota tenim les taxes d'ocupació dels joves amb estudis de batxillerat general, això és la secundària general, i ja els últims serien els joves amb només estudis de primària amb taxes d'ocupació molt allunyades de la resta. Vale? A nivell de salaris també hi ha diferències, tot i que són menys marcades, això prové de l'enquesta d'estructures salarials de l'any 2014, aquestes diferències són molt menys marcades i això és degut a que la distribució de salaris tant a Catalunya com a l'estat espanyol és poc dispersa, vale? I per tant les diferències salarials per nivell d'estudis no són tan grans. Vale? Us he parlat també d'una major qualitat de vida. I això ho veiem aquí. Tenim per grups educatius, els de la línia, el gris fosc són els que només tenen estudis de primària,
Aquí el percentatge d'adults que pateixen depressió és d'un 10%. A mesura que augmenten la seva educació, aquesta probabilitat de patir depressió decreix significativament. Vale? Llavors, si educar-se té beneficis, qui i com s'educa? Vale? I per respondre a aquestes preguntes, jo he mirat una mica quin és l'estat de la qüestió en termes de mobilitat intergeneracional en educació. I per últim, una breu pinzellada sobre el paper de si l'educació juga algun paper en la desigualtat de gènere que observem al mercat de treball. D'acord? Què passa en termes de mobilitat intergeneracional en educació? A Catalunya, i això sí que és comú a altres països, observem que el nivell d'estudis dels pares és un factor determinant del nivell educatiu dels fills. Val? Llavors, fixem-nos en aquest 64, què vol dir? Vol dir que el 64% dels fills de pares amb estudis universitaris obtenen un títol universitari. Vale? Aquesta línia vermella, aquesta barra vermella es va fent més petita a mesura que es redueix el nivell educatiu dels pares fins a arribar al 24%, que és el percentatge de fills de pares només amb estudis primaris que obtenen un títol universitari. Vale? Per tant, aquesta diferència de gairebé 30 punts en la probabilitat d'obtenir un títol universitari que està altament condicionada al nivell d'estudis dels pares podria ser un indicador de mobilitat social. Vale? Llavors, si ho posem en perspectiva internacional, vale, què tenim aquí? Tornem a comparar uns quants països desenvolupats de l'OCDE i Europa. Veiem que el puntet vermell és el percentatge dels fills que tenen pares amb estudis universitaris que assoleixen un títol universitari. I el puntet sense pintar és el percentatge dels fills de pares sense estudis universitaris que assoleixen un títol universitari. Vale? Per tant, quan més petita és la distància entre el punt vermell i el punt sense pintar, més mobilitat intergeneracional. Vale? On és curta aquesta distància? Doncs a països escandinaus, Àustria, Alemanya, etc. On és gran aquesta distància? Els països mediterranis, Regne Unit, França, i Catalunya estaria situada entorn a la mitjana de la OCDE. Vale? És a dir, no estem tan malament, però crec que hi ha espai per millorar. Vale? I per últim, educació, gènere i mercat de treball. Vale? Fa unes dècades podíem dir o es deia que la falta de formació de les dones podia explicar el diferencial o les diferències que observàvem al mercat de treball. Ara això, ni a Catalunya ni a la majoria de països desenvolupats, és un argument. D'acord? Si ens fixem en el cas català, veiem que a la universitat l'any 2015-2016 el 54% dels matriculats eren noies i el 57% dels que van obtenir un títol universitari aquell any també eren dones. Vale? Per tant, les dones estan assolint nivells educatius més alt que els homes, tot i això, les diferències de gènere en el món laboral persisteixen. Vale? Segons l'enquesta d'estructures salarials també del 2014, el salari brut anual de les dones representava un 77% el dels homes. Vale? Aquesta bretxa l'expliquen un munt de factors, vale? I donaria, és un tema d'una altra conferència, d'un altre panell, si voleu, però respon a aspiracions, habilitats, preferències, polítiques dins i fora de l'empresa i de la família, etc. Però ens preguntem si potser part, i no sé quanta, però potser algun percentatge d'aquesta bretxa podria venir explicat per la poca participació femenina en el que s'anomenen ara els estudis o les carreres STEM, vale? Que inclouen, són carreres d'un alt contingut científic i tècnic. Vale? Són les ciències, la tecnologia, les matemàtiques, l'enginyeria i la informàtica. Vale? La participació femenina en aquestes carreres és molt baixa. I són les ocupacions relacionades amb els estudis STEM els que actualment tenen més bones perspectives laborals. Vale? I deixeu-me acabar amb aquesta gràfica on posa de manifest la baixa presència o la poca participació de les dones
en carreres relacionades amb la enginyeria, aquest 23%, que contrasta amb el 60% o 70% que observem en ciències de la salut, ciències jurídiques, etc. Vale? Per tant, tres missatges d'aquesta presentació. En primer lloc, remarcar la important polarització, com deia l'Ismael, del nivell educatiu a Catalunya. En termes de mobilitat intergeneracional en educació, estem amb la mitjana de l'OCDE, però això no vol dir que puguem millorar. I segon, i per últim, crec que hem de reflexionar sobre la baixa participació de les dones en aquestes carreres del contingut tecnològic i científic. Ja està. Gràcies. És el torn de l'Eduard Ballori, que ens parlarà d'innovació pedagògica i d'autonomia educativa. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per convidar-me i per posar-me en una sala amb persones diverses d'aquí. He après molt. Una de les quals, la que tenia Rosa Miglia, que quan jo dirigia a la Barcelona Graduate School of Economics, em va començar a obrir el cuquet d'interès pels temes educatius. Em deia, mira't aquest paper, vine en aquest seminari. I jo deia, això, el tema educatiu, de veritat, té tant de suc, i així hem acabat amb el tema del suc. I jo el que volia plantejar és els elements previs a la discussió. I ho faig arriscant-me a menjar-me aquests 7 minuts amb una referència al tema de gènere. A inicis de l'any passat, Science va publicar un estudi en què demostrava que l'esbiaix de gènere es produeix aproximadament entre els 5 i els 6 anys entre els infants. La recerca mostrava que nens i nenes de 4 a 5 anys, quan els deien what is a very, very smart person, identificaven de manera indistinta un home o una dona. Però que més o menys a partir dels 6 anys, més del 80% identificaven very, very smart person com un home. Cosa que significa que tant els nois com les noies creixien a partir dels 6, 7, 8, 9, 10 anys convençuts de que, en termes generals, una persona molt brillant és un home. I, per tant, és normal que hi hagi els desequilibris que hi ha en molts àmbits, entre els quals qui és que ha d'anar a carreres que se suposa que són per persones molt brillants. Dic això perquè hi ha uns elements fonamentadors del que després són les polítiques públiques, que si no els rasquem una mica per veure'ls, ens trobem que no entenem per què passen les coses. Jo voldria intentar fer una petita aportació amb aquesta aproximació. El sistema educatiu que hi ha a la majoria de països occidentals, inclòs el català, que és una extensió organitzativa de l'espanyol, beuen d'una concepció sobre el propòsit de l'educació i sobre el com s'aprèn, que a les nostres societats sabem que és obsoleta i no sabem com treure'ns de sobre. El propòsit està enfocat, és a dir, la finalitat educativa del com hem dissenyat el sistema, està enfocat a una idea propedèutica, una idea que et porta cap a la superioritat de la part intel·lectual respecte de la part més pràctica, que és l'enfocament academicista. I això explica, per exemple, que al llarg del segle XX les enginyeries fossin, des del punt de vista universitari, uns estudis de segon nivell i que l'important era tot allò que tenia un caràcter intel·lectual. I, per tant, l'enfocament del que s'havia d'aprendre i com havíem d'avaluar això que apreníem, estava molt vinculat a aquesta idea fonamentalment academicista. Això comportava un model educatiu fonamentalment selectiu. Si tu servies per aquest model academicista, l'escola et posava en un trac. Si no servies, te n'anaves a una altra cosa, que en general eren coses més pràctiques o simplement no servies per allò que l'escola se suposava que t'havia de dur. Aquesta lògica selectiva també tenia una visió sobre les pràctiques d'aprenentatge, és a dir, del com apreníem. Si l'enfocament de l'escola era fonamentalment academicista, la manera com havies d'aprendre era la manera més pròxima a aquesta lògica academicista, que era memorització i mecanització de coneixements.
i reproducció d'aquests coneixements a curt termini. Això ho explica un llibre que també em va ensenyar la Caterina, del James Heckman, d'un professor d'economia de Chicago i altres coautors, que parla justament de com el model avaluatiu dels sistemes educatius és un model creat en un moment determinat per avaluar allò que se sabia avaluar en aquell moment i que ha acabat fent que, com a conseqüència, tingués que només valorem allò que avaluem. I, per tant, agafant també la lògica dels incentius dels economistes, ens acaba passant que només mesurem allò que sabem mesurar, només valorem allò que sabem mesurar o allò que mesurem, i, per tant, al final, tot allò que no sabem mesurar no li donem importància. Quines són les conseqüències d'aquesta aproximació que sobretot es generalitza en la universalització o en l'intent d'universalització del sistema educatiu al llarg del XIX? Bàsicament un model burocràtic en l'escola pública, fonamentalment de l'Europa continental, un model burocràtic en què els mestres són intercanviables, entren per oposicions, que és un model, per dir-ho així, academicista, has d'estudiar per oposicions de funcionari, un model avaluatiu molt limitat i una lògica, per dir-ho així, de servei, que lliga amb el que deia abans la Lídia. Una lògica que l'educació és un servei que si el teu fill té el servei ben cobert, el teu problema està resolt. I si el fill de l'altre, la seva educació no està ben coberta, és el seu problema. La visió alternativa a aquesta aproximació és una visió que reformula el propòsit educatiu, és a dir, les finalitats del sistema educatiu, i ha estat proclamat de manera molt diversa, des de pensadors com John Dewey als Estats Units de finals del XIX, començaments del XX, fins a tot el moviment que al voltant de la creació de la Mancomunitat i després de la Generalitat Republicana es fa a casa nostra, que és un plantejament d'una escola enfocada al que en diríem avui desenvolupament de competències per la vida, o, agafant la terminologia que es va fer servir el 72, el primer informe de l'UNESCO, la formació integral de la persona. La idea era que l'escola havia de dotar les persones d'aquells instruments, d'aquells elements que els permetessin dur a terme un projecte de vida que tingués sentit per ells com a individus, per ells com a professionals i per ells com a ciutadans. Això explica els models, abans l'Ismael ho esmentava, els models com el de l'Escola Balmar o les colònies que muntava l'Ajuntament, que organitzava l'Ajuntament de Barcelona als anys 20, enfocades que es deien República dels Infants de Vilamar, que totes basàvem en la idea que l'escola desenvolupava tot allò que necessitaves per viure, no només per beneficiar-te a tu personalment, sinó per viure i per conviure. El que després, a l'informe de l'OSS del 96, planteja aquests quatre pilars de l'aprenentatge. La idea de competències en aquest sentit és molt rellevant perquè s'introdueix fonamentalment als anys 90 amb una lògica molt pensada pel mercat de treball, però ha tingut una derivació molt més àmplia. La idea de les competències és a mi no em serveix de res que tu sàpigues treure molt bones notes en un examen de matemàtiques si després, quan entres a la meva empresa o quan entres en el lloc de treball X, aquesta capacitat de solventar un examen no ho transformes en instruments que et permetin de resoldre situacions que professionalment són rellevants. Però aquest plantejament de competències també el pots enfocar a la teva vida personal i a la teva vida com a ciutadà. De fet, tot el que es planteja avui com grans reptes globals, es formula com la necessitat de desenvolupar competències del segle XXI, no només el que necessita el mercat de treball en un entorn de transformació tecnològica exponencial, sinó també davant de reptes globals enormement complexos que necessita persones que, més enllà de respondre a un examen, tinguin capacitat d'articular aquests coneixements per resoldre situacions complexes reals. Les competències, per tant, són la capacitat d'articular informacions, conceptes, habilitats, actituds i valors per donar resposta a situacions reals. Aquesta aproximació a l'escola amb una lògica de donar instruments per dur a terme el teu projecte de vida, a diferència del model selectiu, té un model orientador. Intenta que les persones utilitzin aquest procés d'aprenentatge per orientar-se cap a la seva formació posterior i també
cap al seu propi projecte de vida, perquè un dels elements determinants també és que, primer, hi ha persones que durant tota la seva vida volen fer una sola cosa i n'hi ha altres que al llarg de la seva vida volen fer canvis, però a més, en l'entorn en el que vivim avui, en el grau de canvis que hi ha, informe del Fòrum Econòmic Mundial de l'any passat, 65% dels infants que avui estan a primària treballaran a llocs de treball que avui no existeixen. El grau d'incertesa a l'entorn també requereix que tu tinguis uns instruments molt més adaptatius perquè el teu projecte de vida pugui donar resposta al que en cada moment tu vulguis. I també té una altra visió de com l'aprenentatge s'ha de donar, que és fonamentalment la idea que el coneixement i les competències es construeixen. És a dir, no ets un receptor passiu, ets un constructor d'aquest coneixement. Fixeu-vos que això té una connexió directa amb el debat fariseu de l'adoctrinament. La idea que l'escola transmet veritats porta a la pugna per la veritat que s'imposa. La idea que l'escola és un capacitador de construcció crítica del coneixement porta al pensament crític i impossibilita la pugna per l'hegemonia de quina és la veritat que es transmet. No? Aquesta idea d'aquest propòsit competencial i d'aquestes pràctiques d'aprenentatge personalitzades i competencials porta a un model diferent de com s'ha d'organitzar l'escola, de com s'ha d'organitzar el currículum, com s'han de desenvolupar les pràctiques d'aprenentatge, com s'han de formar els docents i com s'ha d'avaluar aquest aprenentatge. I inclou un altre element que la Lídia esmentava, que és la idea de bé comú. La idea de bé comú respecte a l'educació comporta que la mala educació de qualsevol ciutadà perjudica el conjunt, precisament perquè el ciutadà que no té, o la ciutadana que no té una educació de qualitat, no només es veu afectada negativament ella, sinó que, a més, tots els altres ens veiem afectats perquè el seu potencial no està posat al servei del seu projecte de vida ni del bé col·lectiu. I, per tant, pots tenir una nena brillant que pot ser la persona que trobi la cura definitiva pel càncer i que simplement hagi tingut mala sort perquè ha anat a una escola on una mestra li va dir «Tu, nena, potser no ets gaire espavilada i que et dediquis a una altra cosa». Podem tenir una persona que tingui capacitat de trobar la sortida, com conviure en societats enormement diverses i que algun dia algú li va dir tu, nen, potser no serveixes per gaire. No? Per tant, la idea de bé comú ens porta a reformular l'equilibri entre qualitat i equitat. La qualitat s'ha de reformular en aquest sentit profund i l'equitat significa que s'ha de garantir que tot infant tingui accés a aquesta qualitat. I, per tant, que el debat educatiu no pivoti sobre el dret adquirit del treballador, sinó sobre el dret únic de cada infant a tenir accés a aquesta educació de qualitat. Un plantejament aquest que, quan com us deia, el Fòrum Econòmic Mundial fa tres anys ja, quines són les competències que necessitarien en l'entorn del 2020, plantejava elements com el pensament crític, la creativitat, la resolució de problemes complexos, el treball en equip, la capacitat de judici, que són elements que avui, com que no sabem mesurar, com que no hem format els mestres per desenvolupar aquestes pràctiques d'aprenentatge, a la pràctica ens generen a cada un dels infants i a la societat en conjunt una gran situació de desavantatge respecte a les societats que es plantegen aquest canvi educatiu com una urgència. Gràcies. Eduard, la Caterina Calzamiglia ens respondrà una mica la pregunta de si els pares realment escollen l'escola, no? I una mica de comparativa dels mètodes d'assignació del centre. M'he permès el luxe, diguem, no parlaré moltíssim sobre això, perquè he pensat que amb l'oportunitat que em donàveu i donat el panell potser valia, ja veureu que ho canvio una miqueta, però bueno, ho encaixaré una mica. A veure, el que m'agradaria explicar una mica és, com a economista, però molt interessada en l'educació,
veiem que el món canvia, està canviant i evoluciona permanentment, i una de les forces motores d'aquest canvi és el risc que tots tenim de desaparèixer. No? La força que fa que les espècies evolucionin, la força que fa que una empresa evolucioni i es plantegi què ha de canviar i què no ha de canviar, és la possibilitat de que deixi de vendre. I això fa que es preocupi per avançar, es preocupi per tecnològicament inventar-se coses noves i coses similars. I això ens fa que evolucionem tant com a espècie com a persones dins d'una mateixa vida, empreses dins del seu recorregut vital com a empreses i de més. I llavors hi ha sectors, com per exemple l'educació, en què aquesta evolució, aquesta força motora, que és el perill de morir, no actua. Val? I el motiu principal és un motiu que és molt bo, que és que no hem volgut que l'educació sigui fruit de que algú la compri o no la compri, sinó que volem que sigui una cosa a la que tothom tingui accés independentment de si té el poder adquisitiu per comprar-la o per no comprar-la. I per tant hi ha tota una estructura organitzativa que garanteix que tothom tingui accés a una escola independentment dels seus recursos i a més, com volem garantir aquesta equitat, ha de ser una escola homogènia, que tot funcioni igual, que tothom tingui els mateixos drets i les mateixes obligacions i, per tant, una cosa a nivell organitzatiu i burocràtic que també ha sortit moltíssim, enorme, sí, però que no corre el perill de morir, sí, perquè queda garantit. Tots volem educació, tot això, tot, mai ningú dirà que no vol educació, però en canvi estem matant una cosa que és la capacitat d'evolucionar. Sí? I si mirem l'educació, i no és una cosa d'Espanya ni de Catalunya, ni és arreu del món que passa això. Tots els països que es preocupen de garantir una educació universal els hi passa exactament el mateix problema. I per això, si ens mirem l'educació d'avui arreu del món, ens trobem que és la mateixa que fa 150 anys, d'una manera molt alarmant, diguem. No? Aleshores, diguem, no volem perdre aquest element de l'educació, que sigui, que no depengui de que jo la vull i jo no la vull perquè jo tinc diners o jo no tinc i em puc comprar l'últim iPhone i per això fa que això evolucioni cap al nou iPhone. No és l'idea que volem per l'educació, però sí que estaria bé incorporar algun element dels que sí que es donen en els mercats normals i pensar si ens poden ajudar a fer que l'educació garantim una evolució autosostinguda, que no depengui de que de repent el conseller o la consellera es decideixi a fer un canvi en tot el sistema, sinó garantir uns processos que facin que aquesta pròpia evolució es pugui donar dins del sistema d'una forma natural. Val? Si mirem els darrers anys, 2/3 de l'OCDE, la política educativa més extensa ha sigut la de facilitar l'elecció d'escola. Sí? Molt instigada per economistes dient clar, això farà que les escoles s'hagin de guanyar la demanda, no? Que no tinguin garantits la clientela i això es generi una pressió entre les escoles que facin competir entre elles i vulguin millorar i això. La idea és maca, sí, però s'han de donar tota una sèrie de condicions perquè sigui efectiva. I una és que si tu vols que les escoles reaccionin, han de tenir aquesta capacitat de reaccionar. O sigui, tu has de tenir la capacitat de reformular-te, has de tenir la capacitat de dir, doncs jo en comptes de fer les coses així, les faré d'una altra manera. Jo treballaré per projectes, jo pel tipus d'estudiant que tinc, més aviat ho hauré de fer d'aquesta manera. Jo crec en això, jo crec en l'altre. Si tu no tens capacitat de dir, doncs ara saps què, vaig a inventar-me no sé quin altre mètode, i deixes que després les famílies d'alguna manera avaluïn si això els agrada o no a través d'escollir-ho, que és el que passa amb el mercat, que és l'únic de bo en aquest cas que té el mercat, que és que et diu què és el bo i què és el dolent, bo i dolent en el sentit evolutiu, ja veurem on anem a parar tots plegats, però vull dir que et força una certa evolució, perquè l'elecció d'escola et garanteixi una evolució, cal que les escoles tinguin aquests instruments per reaccionar. Moltes escoles que tenen unes avaluacions dolentíssimes, que viuen que estan en barris molt mal situats i ningú hi vol anar, diuen, i a mi ara què? A sobre sé que ningú em vol. De què em serveix tot el tema de l'elecció d'escola? Què puc fer jo? I la resposta ara mateix és poca cosa. Sí? Deixa que els equips es reformulin, deixa que els equips diguin, doncs jo si sóc una escola de complexitat alta, deixa'm que esculli el meu equip permanent els propers 15 anys perquè necessito crear un projecte diferent. Adapta, no? Adapta, deixa que el sistema reaccioni
a les necessitats que manifestin el sistema, els pares, la societat en general. L'altre element que s'ha de donar és que realment els pares puguin escollir. Val? Perquè moltes de les, el que passa amb els sistemes d'elecció, particularment a Catalunya, però és una cosa que passa arreu del món, és que quan tu dius elecció d'escola no vol dir que tu puguis anar a l'escola que tu vols. Perquè com tota la vida, doncs tu et pot agradar no sé què i no tens per què poder-hi accedir. Vull dir, hi ha uns, si tots volem la mateixa escola no hi podrem anar tots perquè les places són limitades. No? Però en canvi sí que seria bo que fins a un cert punt tinguis certa capacitat de decidir en, dins d'unes opcions factibles on pots anar. Sí? I una de les coses que he pogut diguem demostrar gràcies a accés a dades del Departament d'Ensenyament i del Consorci de Barcelona és que el sistema que tenim a Catalunya, les famílies estan molt mancades en la seva capacitat d'escollir, estan molt limitades pels punts, bàsicament sol·liciten escoles per les que tenen punts i per tant amb el disseny de punts pots dissenyar on vols que vagin les famílies, cosa que no crec que sigui el que faci el departament en absolut, però sí que seria una possibilitat i per tant això s'allunya de deixar que siguin els pares el que t'estiguin dient quines escoles estan funcionant bé i quines estan funcionant malament a través de les seves decisions. A més, si realment les famílies poguessin decidir més, també tens que les famílies s'informen. Si les famílies, si tu saps que no podràs decidir a quina escola vas, no t'informes. Perquè sapiguer el bo que m'estic perdent. Per tant, els pares ja ni s'interessen per el que fa l'escola ni el que fa les altres escoles. Jo mateixa, quan vaig anar a escollir l'escola pels meus fills, vaig anar al projecte educatiu, això fa anyets ja, projecte educatiu i em van dir, ja el veuràs, quan vinguis. No tenien cap necessitat d'explicar-te res, no? Això depèn de la persona que et trobes, però que si això era així no passava res perquè jo igualment vaig demanar a l'escola aquella perquè no tenia altra escola en aquella zona que em toqués, no? O perquè les alternatives no eren el que fos. El que vull dir és que si realment pots escollir, t'involucres, demanes el projecte pedagògic, mires les altres escoles, parles amb els directors es beneficien de tota aquesta interlocució amb els pares, també s'enteren del que fan les altres escoles, perquè els pares qüestionen que els altres fan això i tu com ho defenses i tal, i tot aquest feedback és molt positiu per tot el sistema, tant pels pares, que se n'adonen del que està passant a les escoles, com per tot el sistema en general, que s'està qüestionant permanentment fruit d'aquest debat. I per últim, una de les coses que està passant recentment en el món privat i que cal que passi també a nivell de polítiques públiques és l'anàlisi de dades. O sigui, les empreses cada cop més estan tenint una part de data mining i de fer ús de les dades per prendre decisions i tots aquests màsters de data science estan tenint superèxit perquè les empreses necessiten això. Les escoles no tindran un departament de data science, però tenim un sistema universitari farcit de gent que en el moment que hi ha unes dades que estan accessibles s'hi tiren i s'hi llencen i comencen a mirar-les per la dreta i pel revés i t'ensenyen un angle que tu no hi havies pensat mai a la vida, t'expliquen això, t'expliquen l'altre. Una escola que diu, escolta'm, en el moment que hi ha tot aquest debat i que la gent comença a fer treballs, si una escola diu, jo vull fer aquest projecte innovador però no tinc ni idea si funcionarà, doncs igual contactaré algú de la universitat perquè m'ajudi a fer-ne una avaluació com Déu mana. I si ara mateix no tenim els instruments d'avaluació perquè el que jo vull aconseguir, els outputs que tu tens, Caterina, no m'agraden gens, doncs jo em posaré a pensar quins outputs vols i com els puc medir perquè reflecteixin el que tu vols. I tota aquesta interlocució, de nou, farà que progressem amb els indicadors que puguem trobar sobre l'èxit educatiu, amb l'aprenentatge que tinguem sobre les possibles mutacions que vagi havent-hi en el sistema. I tot això retroalimentat amb l'elecció d'escola que no ens ha de fer por si realment les escoles tenen instruments per lluitar-hi i nosaltres ens veiem encara a recolzar tots aquells que tinguin dificultats, diguem, per adaptar-se a aquest model més dinàmic, no? I em sembla que això és tot el que volia dir. Gràcies als quatre ponents. Posaré ara una qüestió sobre la taula i cadascú podrà intervenir i podrà dir la seva. Voldria plantejar-vos si el nostre model, el model educatiu actual,
respon realment als reptes tecnològics, als reptes digitals que ens planteja la societat actual i el mercat laboral també. Tu mateix, davant. Responc això, tot i que la Cristina, la Caterina ha llançat un tema al que després no em podré resistir de donar una contravisió. No puc sortir d'aquí sense obrir un debat amb la Caterina. A veure, respon. Diré, és evident que no hi respon, no? Jo crec que ho hem explicat, però això no ens ha de portar al que en diem en educació perspectives adequacionistes, és a dir, intentar adequar l'educació del moment és igual als gadgets o a la professió d'avui o a la que creurem que hi ha demà o demà passat. Els intents que hi ha hagut en el passat de fer això han sortit bastant malament per un motiu bastant obvi, que és els reptes tecnològics i els reptes digitals no van precisament de competències tècniques, en realitat, no? Com abans ens plantejava l'Eduard, no van de saber fer un tipus d'operacions o fer funcionar una màquina que d'aquí 4 dies serà diferent, o aprendre un teòric ofici que ara és important i que d'aquí 4 dies potser senzillament s'ha volatilitzat degut al propi progrés tecnològic. Va d'aquestes metacompetències, de les que ens parlava l'Eduard, i que regeixen un canvi educatiu. Va de aquesta formació que en diem en forma de T. És a dir, aquesta formació que et permet tenir unes competències transversals molt àmplies, una capacitat d'aprendre, d'adequar fins educatius, una gran capacitat de metaaprenentatge, és a dir, de ser conscient de com aprens i de millorar les teves estratègies d'afrontament no només emocional, sinó també tècnic en situacions d'aprenentatge i d'aprenentatge cooperatiu. Va de tenir capacitat d'alguna manera d'interpretar el teu entorn, no? D'hibridar coneixements, d'establir connexions interdisciplinars. Això és la part alta de la T, i el pal de la T és allò que et permet reespecialitzar-te constantment en una disciplina, en una altra, o en una tècnica, o una competència digital, o una altra, segons vagi. És a dir, la gran pregunta és com donar resposta a un món en què ens fan falta especialistes o gent amb coneixements molt concrets, però aquestes especialitats canvien constantment, doncs precisament amb aquesta educació en forma de T, no? Per tant, generem alumnes curiosos intel·lectualment, exploradors, capaços d'hibridar coneixements, capaços d'entendre, no només d'aprendre, sinó d'entendre com aprenen i de ser exigents i de revisar les seves estratègies d'aprenentatge, i llavors es podran adequar, evidentment, les competències digitals d'avui, a les de demà, que ni tan sols ens les imaginem, no? I en oficis que avui mateix ens semblarien surrealistes, potser, però que seran potser la normalitat d'aquí 20 anys. Breument, he parlat d'enfortir la formació professional. Sí, he parlat d'enfortir la formació professional. No se sent? Ah, sí, al final de les intervencions hi haurà un torn de paraules. Doncs digui. Però què és, una qüestió sobre les... Doncs sí, acabem les... doncs acabem les intervencions de cadascun i després farem un torn obert. D'acord? Molt breu. En relació a la formació professional, que és una mica... El que s'ha observat en altres països és que durant la recent crisi, aquells països que han tingut una formació professional més forta, les taxes d'atur no s'han disparat de la manera tan alarmant com s'han disparat a Espanya o a Catalunya. Un altre cop, l'increment de la taxa d'atur a Espanya i a Catalunya té moltes explicacions, depèn molt de les institucions etcètera, però una formació professional, el que se'n diu una formació dual, on es connecti la universitat, les escoles o l'aula amb el que passa fora a les empreses, i la transició entre el món educatiu i el món professional fos més suau, ens ajudaria potser a tenir un mercat de treball també menys pobre que el que tenim actualment. Bé, jo crec que la resposta és no. Ni el nostre sistema educatiu ni les nostres universitats ens estan preparant per aquest entorn. I això
possiblement no és un problema de les escoles ni de les universitats, és un problema que la resolució d'aquesta pregunta és enormement complexa perquè com a societats vivim en dues realitats paral·leles. La realitat de la nostra evolució diària i la realitat d'un món que de cop i volta no sabem com i això ha esdevingut totalment imprescindible per nosaltres quan fa dues dècades era inimaginable. I aquests mons paral·lels tenen unes conseqüències tan grans que nosaltres no tenim temps ni de pensar-hi. L'any 2000, jo tenia 27 anys, crec, l'Andreu Mascolell em va fitxar per posar en marxa el Departament d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació. Any 2000. I estàvem preparant les coses de la posada en marxa estrictament del departament, perquè es va crear un mes després. I jo tenia una conversa amb el secretari general del Departament d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació. I el secretari general del Departament, quan parlàvem dels papers de carta, deia, bueno, però el paper de carta no hi podem posar l'adreça d'e-mail, perquè la gent ens escriurà. I dic, clar, per això poses l'adreça. Diu, no, però és que clar, enviar una carta, tu has d'agafar la carta, el paper, has de posar el segell i tal. En canvi, això només és apretar un botó. Clar, avui, això és l'any 2000, no és l'any 70, és l'any 2000. Què vull dir amb això? Vull dir Big Data, l'anàlisi que feia IBM el 2013, que deia, si transforméssim en bytes tota la informació que hi ha des de l'inici de la humanitat fins al 2003, van dir, és l'equivalent al que el 2013 es creava al món en nombre de bytes cada dos dies. Per això hi ha especialistes en Big Data, perquè diuen, totes aquestes dades, què fem? Cada cop que nosaltres ens movem i el nostre Google Maps es va movent, cada cop que nosaltres enviem una cosa, que fem una cerca, tot això són dades que són molt difícils d'explotar, però que són dades, cada cop que nosaltres enviem un missatge, si Telecinco després no el captura, què passa amb tot això, no? Les cartes no enviades, però què passa amb la impressió en tres dimensions, què passa amb la genètica de tercera generació? El 2000-2001, recordo quan l'Andreu, el conseller, es va penjar el pòster, crec que era de Nature, de la descodificació del codi genètic, milers de milions. Avui tu envies amb una mostra de la teva saliva i per menys de $100 una subempresa de Google et dona el teu mapa genètic. I això és molt interessant, però si tu sumes el mapa genètic amb Big Data, resulta que la teva empresa un bon dia podrà dir les probabilitats que una persona amb el teu perfil genètic a partir dels 45 anys tingui un ictus són pròximes al 80, una cosa que no és molt habitual. Per tant, si jo tinc aquestes dades com a empresa, potser quan en tinguis 43 pensaré que no ets el perfil exactament de treballador que necessita la meva empresa. Nosaltres com estem preparats per això? Nosaltres com estem preparats per el canvi del mercat de treball? Aquests nanos de 6, 7, 8 anys que avui fan fitxes, com estan preparats per la transformació, aquest 65% d'aquests nens que treballen en llocs de treball que no existeixen ara. Què vull dir amb tot això? Que si no prenem consciència de l'acceleració del canvi, que nosaltres només el veiem amb conseqüències, quan de cop i volta fem coses que dius, ostres, ara des d'aquí puc obrir l'alarma o la calefacció de casa meva, mira que bé. I ens anirà passant, aniran passant coses que no ens imaginàvem, de cop i volta els cotxes es conduiran sols i veuràs, bueno, com si sempre hagués passat, però com que el canvi de l'escola és un canvi, i de la universitat, és un canvi que requereix una major fonamentació, patina i torna al punt d'inici. Llavors, si no trobem el punt de connexió, el gran problema no serà només que respondrem que no es pot donar, que no està cobrint això, sinó sobretot que el gap existirà entre aquelles persones, com passava la meva generació amb l'anglès, entre aquelles persones que poden tenir una formació complementària que els permet donar resposta a això i els que no. I com que l'educació és un bé públic, és un bé comú, el que ens passarà és que tots els que no seran els que engreixaran un perfil de la societat que no només serà perjudicial per ells, sinó pel conjunt. Gracias.
Res, que jo penso que l'educació és absolutament la clau de tot, que si no ens espavilem, no. Ara fa poc havia de fer una discussió d'una proposta de renda bàsica i l'argument era perquè d'aquí 10 anys el 65% de la gent serà inútil i per tant hem de tenir una renda bàsica. Dic, ulleres, tu, en sèrio? Si ens plantem, el 65% de la gent serà inútil. O sigui, hem d'anar a tota castanya amb l'educació perquè si no, efectivament, o sigui, que alguns pot ser que ens enganxi així, que d'aquí 10 anys siguem inútils, això sí, els que estan ara a l'escola no, tu, aquests a tota castanya, aquests han d'aprendre el que nosaltres no sabem, per tant els hem d'ensenyar que aprenguin. I la clau és l'educació, són 15 anys que tens els nens allà posats que poden dedicar-se només a aprendre, o sigui que tenim un repte per davant enorme i plego ja. Doncs en relació amb això que bàsicament heu plantejat els punts febles, no, els que ens trobem, algunes polítiques públiques estratègiques que ens poguéssiu parlar del que, per donar una mica de perspectiva i de visió tu mateix. En relació a... el que hem parlat o... En relació en general. Sí. Home, jo crec que diguem, la meva intervenció ja proposava, no?, unes quantes prioritats, sobretot em centrava en la qüestió d'inversió. No? Potser si he d'afegir alguna cosa, doncs tindria molt a veure amb el que abans apuntava i que ha enllaçat una mica l'Eduard. No? Si l'experiència que tenen els mestres a la seva pròpia formació no és només més actualitzada, sinó que no supera l'academicisme, ells mateixos d'alguna manera no ensenyaran diferent. Si la forma com seleccionem els mestres és via unes oposicions temàtiques i memorístiques, difícilment tindrem elements de judici. Si la forma com acompanyem els mestres en els tres primers anys d'incorporació a la docència, que són els que sembla que són més determinants per crear la identitat professional i la pauta, no tenen un mentoratge expert i de treball en equip, que és cosa estranya, difícilment funcionarà. Si en els centres no creem uns centres pensats com una organització no de provisió de classes, sinó com una organització de coneixement, és a dir, de treball en equip, de col·laboració, de mentoratge entre iguals, difícilment es desenvoluparan professionalment i difícilment assoliran tots aquests reptes. No? Si no posem per ordre les prioritats del sistema educatiu fent una reordenació com la que proposava l'Eduard, no? En què la competència digital és molt important, però és que al final el que hi ha darrere de la competència digital no és el saber utilitzar aplicacions. Té a veure amb cultura col·laborativa, té a veure amb capacitat de discerniment, no?, entre diferents fonts. És a dir, són unes competències que al final s'articulen en una cosa que li podem dir competència digital, no?, però que són coses que ja abans eren necessàries, però ara esdevenen totalment imprescindibles. Que compensin el que hi ha a casa, vale? I que ve molt determinat pel nivell d'estudi dels pares i la procedència, el país d'origen, hem parlat poc d'immigració i crec que també és un repte del sistema educatiu català. I com jo deia a la meva presentació, em continua preocupant el tema de les diferències de gènere al mercat de treball i crec que el sistema educatiu ha d'anticipar-les i s'han de dissenyar polítiques, intervencions, sobretot per trencar amb els estereotips que fan que llavors ens trobem com gràfiques com les que us he mostrat amb una presència femenina tan baixa amb carreres tècniques que són el futur i que són el motor del desenvolupament econòmic. Si voleu afegir alguna cosa. Bueno, jo diria que el problema, per exemple, que ens trobem després de 4 dècades suposadament de democràcia i de sistema educatiu democràtic no és només el problema de l'accés de les noies al mercat de treball, sinó és que continuen havent-hi noves generacions de nois que tenen actituds agressives contra les seves parelles, cosa que significa que tot el que se suposa que té a veure no només amb la igualtat de gènere en el mercat de treball, sinó sobre la igualtat de gènere, period, no funciona, perquè ni el bullying ni la igualtat de gènere es treballen a través de PowerPoints o a través de transparències o a través de coses a la pissarra, perquè això és informació. Això et poden fer un examen.
però hi ha coses que necessiten pràctiques i hi ha coses que necessiten vivències. Llavors, si tu no canvies la manera, el que n'esperes de l'escola i el com aprens, això no es desenvolupa. Resposta ràpida amb això. Què és el que passa, què és el que han fet, què tenen en comú el que ha fet Singapur i el que ha fet Finlàndia? Models, currículums competencials amplis a nivell nacional, i competencials significa competencials, és a dir, capacitat d'articular coneixements per donar resposta a situacions reals, capacitació d'equips directius i d'escoles perquè siguin autònomes en l'aplicació d'aquests currículums i les contextualitzin, corresponsabilització d'ens locals en la gestió de l'educació, perquè és on l'educació pròpiament es dona, transformació de la formació dels docents, de la selecció dels docents i de la carrera professional dels docents. I a la pràctica, quan jo miro aquestes coses, una part molt important és el que en aquest país nostre es feia a les escoles que nosaltres tenim com a icòniques. No? Quan mires què passava amb l'escola del Mas, què passava amb l'escola del Bosch, què passava amb l'institut escola, enfocats a desenvolupar competències per la vida, un claustre vinculat, una direcció molt ben enfocada, portava a l'ADIOMS, creava un sistema de formació perquè els docents i perquè els directors entenguessin què significava l'aprenentatge competencial, vinculació també amb el món local, canvis en els models avaluatius perquè creava models avaluatius que també tenien lògiques de rúbrica, etc. Diguem-ne, en la nostra tradició, el que fa Singapur i el que fa Finlàndia no ens hauria de ser estrany. El que a mi em resulta estrany és que nosaltres visquem com a normal el que una generació important de fa un segle es va intentar treure de sobre i que en aquests moments és una tendència mundial. És important que la gent intervingui. Sí, ara ja... És un monòleg sempre el que es planteja temes educatius. I no deixeu que, diguem-ne, entri gent que treballa a l'aula i que pugui parlar. Sí, sí, sí. I això és important. I això ho hem demanat fa un moment. El Ferran ha marxat. Jo ho he demanat. I clar, podeu votar sobre aquí, fer un monòleg. Sí, però ja estic... Ah, jo crec que ho faré que... Perdó, una cosa, però no podem... Si es pot esperar 2 minuts... Va, doncs digui, endavant. La perspectiva liberal és el que aquí no ha sortit en cap moment, i és el que volia demanar. Així que no és una qüestió, diguem-ne, si hi ha una perspectiva liberal que no vol des del moment influir en la societat catalana, és la pregunta per l'Edson. L'Edson ha de marxar. I el tema és, fins a quin punt, diguem-ne, considerem que ha de ser el paper de l'estat dintre de l'educació. Donem a l'Estat per dir el paper que ha tingut fins ara, que és el gran sindicat cada vegada més en tots els temes, on hi ha un punt en el qual doncs, ja n'hi ha d'entrar. El Churchill, el 1941, que era un conservador, el seu ministre d'Educació va dir el teu poder s'acaba a les portes de les aules, i no s'ho coneixi entrar en cap de les mestres. Va ser que va posar la secundària gratuïta en Anglaterra. Però dic, clarament, nosaltres tenim una incidència constant i progressiva cada vegada més gran de l'Estat. I clar, perquè és un col·lectiu liberal, podria portar aquest tema a la taula, però jo lamentablement haig de marxar. La taula no forma part del col·lectiu, la Farma és convidada del col·lectiu. No, però jo tinc opinió ja sobre això, però jo personalment haig de marxar. Gràcies. Gràcies. Per això no m'he sentit. Gràcies. Bon, jo em presento, soc David Rabadà, Eduard, ho coneixes, ja? Ens hem conegut a la reunió, d'acord? O no? Sí. No em recordes, no? Ja està. A veure, el tema fonamental, jo trobo que és que... Quanta gent aquí som docents de secundària? Aixeca la mà, sisplau. 1, 2, 3... La Meritxell també, d'acord? Molt bé. 4. 5. 5, secundària o primària. Que siguin docents, simplement és això, aquesta és la idea. Que siguin docents. Sí, 7, 8, 9, 10, molt bé. 11, molt bé. Llavors, Eduard, això ho diuen, te'l va parlar tu i jo. El tema educatiu català es parla molt a nivell de molta gent teòrica i gent que treballem a l'aula i que després diguem-ne impartim temps fora de l'aula amb
plantejar el tema educatiu català són molt poca gent. Aquí en som 11. 11. No hi ha més? I per tot que no és molt coherents, no dic pas que no. Des del punt de vista economicista, des del punt de vista, diguem-ne, el dret dels pares que puguin escollir el centre i tal. Però el que està passant a nivell català i a nivell, diguem-ne, mundial, és que els docents no se'ls escolta a ell dels mitjans. I això és el que ens parla tu i jo. I ves, el teu tema a tu, personalment... Deixa'm acabar, sisplau. Vale? Llavors, el debat que estem mantenint, hi ha informacions molt interessants i jo les defenso. Però són molt teòriques, moltes d'elles. Gràcies. I a vegades inclús... Gràcies, no et diguis gràcies encara. No em tanquis encara. Jo he estat aquí... La intervenció pública s'ha de defensar sempre. Sobretot de gent que treballa a l'aula. No em diguis tu això, sisplau. Llavors, és molt important tenir gent al debat i a la llarga, en debat se'n podeu comptar, gent que treballa a l'aula, amb molta experiència. I amb molta gent que us pot aportar molta informació. I ja està, ja deixo el micro. Té tot el... No m'he dit el Jo no havia parlat. Jo, perdoneu, una coseta més. Em sembla que el moviment més potent que està vivint en aquests moments en termes d'educació és Escola Nova 21, i l'Eduard l'únic que ha fet és passejar-se a totes les escoles i demanar i parlar i tu com faria, tu com faria, tu com faria, i tothom aglutinar i tirar endavant un projecte absolutament apostoflant. O sigui que bravo a l'Eduard, que ha anat als mestres de les escoles i els hi ha demanat què cal fer perquè fem el que vosaltres sabeu, que ja fa temps que sabeu què hem de fer. Per tant, bravo. És molt diferent. Una cosa és mestres de primària, escola secundària, batxillerat, cicles d'universitat. És que l'educació és una cosa molt més complexa del que plantegeu. Llavors, el tema... És que és molt important, això. Jo sé que no podem utilitzar el debat, només entre... No, estem parlant de dos pares aquí. L'Eduard, jo sé que tota la feina és molt ben feta. No dic pas que no. Però el tema educatiu és molt més complex que anar a centres i escoltar escoles, mestres, professors, cicles o batxillerat. Jo això ho vull plantejar, també. És molt més llarg. El debat no pretén ser exhaustiu. Ja ho sé. D'acord, gràcies. Només abans de donar pas a si algú té una pregunta, l'Ismael volia fer abans una petita... Aprofito. No puc evitar recollir el fil que deies. Qui té dret a parlar en nom dels mestres? No? Aquest és un gran debat, no? Diguem. Per dir-ho així, ser mestre no et permet representar tot el col·lectiu... Mestre o professor no et permet representar un col·lectiu d'uns altres. Això sempre és un tema en disputa, com és normal. No? En aquest sentit, l'Eduard pot parlar, jo crec, en nom d'una gran quantitat d'escoles que han apostat per aquest model, ho han votat en claustre, per majoria. No? Ell s'hi ha passat dies i dies i fan saber. Jo el que us he dit que sé, no ho he descobert jo a casa meva, és el que he après de molts experts i dels seminaris en què reunim a mestres, a professors, a tot plegat. Però com que sempre hi pot haver la sospita, anem a dir de dir qui representa qui i fins a quin punt això és representatiu, i per tant tens tota la raó a qüestionar-ho, no? com també podríem qüestionar que pel fet que algú sigui mestre, d'aquí a poc us podré oferir una possible resposta en això. No? A la Fundació vam decidir de dir, doncs anem a crear un baròmetre. No? És a dir, tothom diu, jo sé el que diuen els mestres, jo sé el que diuen els professors, doncs vam dir, mira, doncs farem una cosa. Com que la veu de mestres i de famílies i de professors està tan intermediada, i com és lògic, tan interessadament intermediada, anem a crear un baròmetre en què els hi preguntarem a les famílies, als mestres i als professors, hi ha uns quants milers, i a més una mostra representativa, no? L'assegurarem amb calibració telefònica i tot plegat, quin és el seu grau de confiança en l'educació com a servei públic, no? Els típics baròmetres de confiança que es fan en sanitat, i creuen que millorarà, i on estan les prioritats, i què creuen que s'hauria de començar per millorar. Vam fer una enquesta bastant àmplia. D'aquí poc veurem els resultats. Serà interessant. Jo us he de dir que jo mateix, que crec que
en els nostres seminaris participen bastants centenars de mestres i professors, m'he sorprès d'algunes coses que jo d'entrada hagués cregut, no? Que el conjunt, en les actituds, per exemple, vers la innovació, no? O en l'establiment de prioritats haguessin dit una cosa i en canvi han dit unes altres, però no us puc dir els resultats. En tot cas, el que dic és, i la pregunta és pertinent, no? Saber què pensa el col·lectiu, un col·lectiu molt divers i molt heterogeni, i potser d'aquí uns mesos i en les següents edicions tindrem una part d'aquestes respostes que no totes. No? Sí, bueno, si és en relació a això... D'acord, no, pensava que era immediat. No, hi havia altres paraules. Sí, sí. No, perdona, és que hi ha altres paraules demanades. Sí. Hi ha altres paraules. Ara, sí, a mi m'agradaria intervenir. Bueno. Sí. Jo tinc dos temes que m'agradaria plantejar-vos perquè vull aprofitar la vostra aquí. De fet, jo trobo que a vegades les visions externes o d'estudiosos sobre un àmbit ens donen canvis de paradigmes que poden ser útils perquè porten justament actors que no formen part de l'element d'estudi, crec que és interessant. Diguéssim, sembla bastant consensuat que l'autonomia juga un paper molt important en el que és la innovació pedagògica. M'agradaria preguntar-te, Eduard, fins a quin punt també hauria d'implicar que el centre pogués modular la seva oferta de personal docent en funció de les necessitats metodològiques o curriculars del centre i fins a quin punt el model molt rígid funcionaria a l'espanyol ho dificulta en aquest sentit. I si m'interessava el cas concret Escola Nova 21, dintre de l'oferta pública, si són centres molt nous, com creus que es pot ajustar en aquest sentit la directiva dels centres perquè fa el personal? I després tinc una altra pregunta per la doctora Casana Miglia, que fa referència a les barreres econòmiques a l'hora de escollir centre. Nosaltres com a think tank, diguéssim, hem fet una revisió de la literatura, però no tan exhaustiva com la que heu fet vosaltres, i per tant sempre ens agrada revisar les nostres idees. I per tant, nosaltres un model que hem estudiat és la possibilitat d'incorporar ajudes monetàries, no universals, sinó progressives o ponderades en funció de la renda, que cobreixin tant el que seria l'escolarització com factors que no estan vinculats directament a l'escolarització, com poden ser, no se'm sentia bé, sinó, com poden ser el transport, l'alimentació, etc. No? I com es combina això amb la segregació, que és un tema que no heu parlat gaire, i com es pot compensar amb un consell d'admissió que eviti el que és la selecció dels centres dels alumnes, el cream skimming per part dels centres. I, bueno, simplement, si heu estudiat el cas d'ajudes monetàries progressives, no universals, que és el sistema suec, etc. Us agrairia respostes breus perquè se'ns està ja en temps a sobre. Sobre el perfil, bàsicament el que em veig és que els centres que tenen característiques més pròximes a això, que són públics, són tots molt nous. I provenen, nous vol dir pràcticament cap de més de 10 anys. I això és conseqüència de dos elements. Un element que es dona un cert contagi en el moment de creació d'aquests centres entre aproximacions més atrevides a l'hora de plantejar el model de canvi educatiu i també que aquests centres durant els primers anys tenen capacitat de seleccionar el seu claustre i per tant de determinar un claustre amb un model determinat. No? Això és estrictament el que passa en el model finlandès, en el que hi ha un projecte educatiu a centre i el claustre se selecciona en base a aquest projecte educatiu a centre en el sistema educatiu públic. Ara bé, hi ha un element molt interessant. Per què escoles creades als anys 60, 70 o 80, i quan dic escoles em refereixo tot a l'educació obligatòria, que tenien plantejaments molt avançats, avui tenen pràctiques d'aprenentatge més antiquades de les que tenien quan van començar. I la raó, la hipòtesi de treball que fem, és que la inèrcia del sistema et porta cap a allò que et dona seguretat. Els sistemes d'avaluació que tenies, els sistemes d'aprenentatge que tenies, perquè això entens que hi ha un cert consens que com a mínim és el punt de partida. No? Per tant, d'alguna manera, els dos elements et frenen. Les escoles que neixen com a escoles, per exemple, del CPEC, no? En entorns diversos, amb els anys, algunes d'elles, mantenint-se com a escoles concertades, tornen a models antics, però també les que passen al sector públic tenen un altre element, que és que el model de funció pública estatal amb el sistema dels concursos de trasllat, que no sé si el coneixeu, és que el mestre que té una plaça en propietat
quan s'obre un concurs, pot concursar per una altra plaça i per aquesta plaça que concursa, bàsicament només li serveixen els mèrits de temps, de veterania, això acaba portant que el projecte educatiu a centre no sigui viable. Per tant, tenim la paradoxa de tenir molta qualitat dins del sistema i poc sistema de canalització que això funcioni. Per tant, sí, jo crec que l'Escola del Mar del Pere Vergés i l'Escola del Bosc de la Rosa Sensat no haguessin estat possibles si Pere Vergés i Rosa Sensat no haguessin seleccionat un claustre que desenvolupés un projecte educatiu potent. Jo crec que l'elecció d'escola hauria de ser per part de les famílies. Les escoles no hi haurien de tenir res a dir sobre els nens que van a l'escola. Per tant, el crime skimming, a no ser que... O sigui, el problema que tens és si monetaritzes tot aquest procés, que pot passar amb les concertades en aquests moments, això facilita la segregació, però si tu treus, o sigui, si treus totalment els pagaments i ho fas tot gratuït, tant la pública com si vols concertar-ho, concerta-ho del tot, però això de deixar-ho parcial és una cosa que estàs fent coses que no hauries de fer, vaja. I que estàs monetaritzant precisament una cosa que ja estàvem dient d'entrada, que la intenció era no monetaritzar-la, no? O sigui, que evitar el crime skimming aquest es dona si tu realment deixes que tothom pugui anar d'un lloc a l'altre i en tot cas sí que subvenció pel transport, no? Perquè pugui, si t'has de desplaçar lluny, doncs que fer un transport del metro, les T14, les T12 i les T14 i les T16, tot això va en aquesta direcció, no? Però el que ha d'estar clar és que els diners han de quedar fora del panorama, diguem. Tant, o sigui, jo no aniria tant per la subvenció de les famílies, sinó per la subvenció total de l'escola concertada, si és que és el model a seguir, diguem. Volies fer un breu apunt, no? No, sobre, diguem, la Caterina en sap un munt de com desenvolupar models de l'acció escolar, no? En aquest sentit, i algunes més, és un tema molt important. Però sí que hi ha dos o tres bases, no?, que estaven al seu discurs, que jo penso que ens les hem de qüestionar, no? És a dir, bàsicament, la pregunta de sentit comú, que és, es pot escollir escola a Catalunya? Home, i tant que es pot escollir. Jo puc matricular els meus fills a una escola de Tremp perfectament. La pregunta és, si una escola té 60 places i hi ha 100 inscrits, com desempates, no? Llavors, bàsicament, per dir-ho pla, hi ha diverses maneres de desempatar. Una és qui tingui més diners, qui pagui més, una regla de mercat, entra, i qui no, doncs no entra. Això ens portaria a escoles de pobres, escoles de rics. Resultat indesitjable, no es beneficien, diguem, els de major capital cultural, perjudica molt cohesió social. La segona és, segons nota, els llestos, llavors que hi ha escoles de llestos, escoles de tontos, també tota la literatura que hi ha sobre això és un desastre en aquest sentit, des de l'elecció per part de l'escola que la mateixa Caterina ara qüestionava. El tercer mecanisme, de sorteig, no? En aquest sentit, home, doncs mira, sembla poc injust, no? En aquest sentit. El quart, que és d'home, que el que més predomini és, en cas de desempat, doncs una combinació entre proximitat a l'escola, no? Que crees una escola representativa de la comunitat on viuen els nois, amb alguns moderadors socials com família nombrosa i certes circumstàncies que poden donar algun punt de desempat. A partir d'aquí ho podem sofisticar més o menys, però el que ens hem d'adonar és que ens pot semblar, és a dir, alguna manera hi ha de desempatar, hem de trobar desempatar, i les fórmules de proximitat combinada amb criteris socials donen un resultat molt més just i democràtic comparat amb altres formes teòriques que donen moltes externalitats negatives. A partir d'aquí podem fer un tema de zonificació i bé, tot un àmbit de coneixement i d'enginyeria molt complicat, però no hem d'empitjorar els problemes, no? Jo el que sí que voldria qüestionar és l'assumpció de que la competència entre escoles fan que les escoles millorin. És una traslació d'un criteri d'altres camps al camp de l'educació, és una assumpció no només no demostrada, sinó que en els llocs on s'ha experimentat no ha donat resultats positius i en canvi n'ha donat bastants de negatius, no? Doncs el cas de Suècia, el cas de Xile, el cas d'Holanda, diguem, aquests pocs llocs on hi ha hagut unes quantes dècades, no? Si us interessa el tema, per no estendre'm, nosaltres, mira, ho he fotocopiat perquè alguna gent m'havia dit que li interessa, hi ha tres llocs on podeu trobar un recull sintètic, no? Un és amb Ivàlua, amb l'Institut d'Avaluació de Polítiques Públiques. Sí, bueno, ho dic pels que no hagin estat, vam treure precisament una revisió de literatura sobre polítiques de tria i assignació d'escola, no?, que inclou els xecs progressius. En resum, totes les mesures que van en aquest sentit no milloren gairebé
presenten molt poques avantatges i moltíssims contraefectes. No? O, per exemple, en els debats d'educació vam convidar en Henry Levin, no? Un professor de Colòmbia i de Stanford, que bàsicament fa una revisió de tota la literatura de xecs escolars, presenta de dir, escolta, molt poques avantatges, moltíssimes contraindicacions. És a dir, el per què. La idea de que si els centres competeixen milloren, com us deia, és una assumpció que té molt poc a veure amb els que saben com funciona un centre, com funciona l'educació i com funciona un procés de millora educativa. Per dir-ho així, simple, quan pressiones els centres perquè competeixin entre ells, els contraefectes són tan grans que empitjoren les possibles avantatges. El cas dels Estats Units, per exemple, que ara ha sigut un banc de proves, no?, d'una administració baix molt intensiu, els centres, diguem, amb dificultats econòmiques, quan els pressiones, en teoria s'esforcen més, però automàticament el que fan és desfer-se dels alumnes més difícils i més problemàtics. Els centrifuguen. En teoria ho pots prohibir. A la pràctica hi ha mil maneres de fer-ho i qui es dedica a l'educació sap que això és així. En teoria les escoles no poden triar. La capacitat de les escoles, també de les escoles catalanes, de dissuadir certa demanda d'alumnes de forma factual i ben intencionada és enorme. A Catalunya hem de reconèixer que tenim un sistema que no és del tot dolent, però que hem de millorar i sobretot que no hem d'empitjorar. Bàsicament el model de concerts no l'hem d'empitjorar i hem de reconèixer que, i amb això estic totalment d'acord amb la Caterina, és un nyap. Aquest sistema de et pago el que costa a un centre concertat, però en realitat no és el que costa, però tu faràs veure que és el que costa i diràs que no cobres una quota, però sí que la cobraràs. És un sistema que vam inventar fa unes quantes dècades, que ningú ha obert, no?, que ningú ha regularitzat, i que cal convertir en un sistema coherent del que ens puguem sentir orgullosos, com ha passat amb el sistema de salut. Gràcies. Allí, sí. Jo voldria plantejar dues coses. Una que ja s'ha parlat a la taula, però que voldria fer una precisió, que és aquesta educació transversal, aquesta educació per competències. Jo crec que la clau està, entre altres coses, en què ens alliberem de la dictadura del currículum. És a dir, per què els nanos han d'aprendre tota una sèrie de coses que uns senyors han decidit en un despatx? I poso un exemple que potser alguna no hi estaran d'acord perquè estigui mal triat, però és igual, ja s'entendrà la idea. Segurament hi ha un cert consens en que algú que vagi per filòleg, si no sap qui era Mendeleev, no passa res. Jo em pregunto si un que va per enginyer és necessari que sàpiga qui és Marcel Proust, per dir alguna cosa. Per tant, cadascú té els interessos que té. Jo crec que aquí és on està la clau. És a dir, la curiositat, fomentar la curiositat, donar les eines per resoldre aquesta curiositat, és la clau per poder crear aquesta educació transversal per competències, perquè cadascú és bo en allò que li interessa. I per tant, i allò que no li interessa, doncs segurament no ho necessita. I si ho necessita, ja se li desvetllarà la curiositat. Perquè un altre principi que em sembla obvi, tothom val per alguna cosa, però no tothom val per tot. I per tant, per molt que a mi m'agradi la música, si sóc un Manasses mai podré ser un pianista. Per tant, això és de que tothom ha d'arribar a fomentar els títols universitaris, etc. Em sembla, que són les transparències que he posat abans, em sembla molt bé, però no hem de fixar això com un objectiu bàsic, perquè si el que volem és que la titulació universitària sigui un quasi bé un dret universal, únicament ho podrem fer degradant la titulació universitària, perquè només es pot igualar per baix. I això em porta al segon tema que volia comentar, que és un tema en el que, curiosament, no se'n parla mai quan en els llocs on es parla d'educació, almenys allà on tot hi ha estat, i aquí avui hi ha hagut un silenci clamorós. És a dir, què fem amb les persones més ben dotades? És a dir, el talent és un valor del país. És una la matèria primera més important que té Catalunya. Què fem amb les persones que són més talentoses, que per tant són capaces d'arribar a assolir uns nivells més alts? Doncs el que fem és barrejar-los amb els altres alumnes, amb la qual cosa el resultat, i a més em desmentirà si m'equivoco, és que entre les persones amb uns coeficients intel·lectuals més alt, i ja sé que simplifico el parlar de coeficient intel·lectual, però perquè ens entenguem, el percentatge d'abandonament escolar és superior a la mitjana. I posaré un paral·lelisme, un exemple en paral·lelisme, que no és simplement un paral·lelisme, és exactament el mateix que vull dir. Quan un noi o una noia destaca o sembla que pot destacar amb esport, amb alguna activitat física, i no parlo de futbol, que tot té uns elements econòmics al darrere, sinó simplement natació o halterofília, si voleu, què fem? Doncs el portem al CAR. On és el CAR intel·lectual de Catalunya? L'hauríem de crear.
I això és una, perquè aquesta és una manera, entenc jo, de treure el màxim profit d'aquestes persones que són un tresor de la societat i que l'estem, jo crec, no només no aprofitant, sinó que crec que l'estem malbaratant. Gràcies. Gràcies. Allí darrere hi ha l'última intervenció. Sí. Bona, soc l'Eva i soc una educadora social que estic en barris d'extraradis. Només és deixar-vos així obert el tema de la reforma horària. Va al tema de amb les conferències que fem a aquestes hores, tot plegat. En l'educació, la posteducació que necessiten aquests nanos quan surten, si us plau, toqueu el tema de la reforma horària. Només això, deixeu-vos oberta aquesta temàtica. Gràcies. Va. Si algú de la taula vol fer un jo tinc un minut per respondre a l'ambell que aquí. Home. Jo crec que el que a mi m'apassiona com a economista és que els detalls importen moltíssim. Si tu poses a gent a competir i els dius i t'avaluaré per les notes que treguis amb no sé quin examen i en funció d'això comences a tancar escoles, a fer fora profes i a fer, no sé, doncs efectivament això és un desastre. Competència no vol dir res. Deixar que la gent competeixi, això no vol dir res. Si dius deixaré que la gent competeixi en funció de les notes que treguin amb les competències bàsiques. Tothom m'estaria d'acord i jo la primera en dir-te que això serà un drama, perquè l'únic que faràs és que tothom es posi a ensenyar més aquests exàmens tal i oblidar-se de l'educació. El que jo parlo de competència no ho dic amb el sentit de competir per un únic objectiu, sinó precisament que l'objectiu sigui prou ampli com és què vol dir oferir una educació del segle XXI, deixar que escoles diferents que tenen maneres de pensar diferents executin el seu projecte i puguem deixar que els pares, la societat, opinem sobre si allò està bé o no, deixant que d'entrada la gent esculli si vol anar allà o no. Gent que vivia al Ripollet i li tocava el Martinet deia jo no vull el Martinet, pues ho sento perquè com és la del barri et toca. O gent que no tenia el Martinet i no la podia posar perquè no li tocava el barri. Facilitar tot aquest accés s'hauria de mirar. Si la gent no vol quedar-se al barri i vol sortir, per què has d'imposar tu que s'ha gent de quedar al barri? Sí? I quan dic deixar florir les noves iniciatives d'una manera saludable, vol dir no que vingui l'administració i et digui et deixaré, però sobretot les competències bàsiques, vigila, perquè si no tancarem. No, espera't, a veure el teu projecte, tu com creus que aquest projecte es podria avaluar? No el vols avaluar en funció de competències? Vale, digue'm en funció de què. Quin és l'output que tu creus que em pots garantir que donarés? Igual que fas amb qualsevol altre projecte que presentes. Quan tu presentes un projecte per una startup, tu dius quines són els deliverables, o sigui, quines són les coses que tu vols aconseguir. I amb això mateix també generaríem una força que faci que els processos d'avaluació també canviïn, perquè també és una cosa, tenim processos d'avaluació que ens deixen també estancats, perquè si no ho fas bé amb les competències, ja està, i no cal que facis res més perquè no hi haurà... Bueno, doncs deixem que les coses floreixin, deixem que la gent opini, deixem que la gent voti amb els peus, deixem votar amb tot i resulta que amb educació no, jo penso que hem de deixar que la gent voti i amb els peus és una manera de fer-ho i deixem que les iniciatives floreixin i la competició, ho deia, absolutament amb el sentit constructiu. De que no diguem igualtat vol dir que hem de fer tots el mateix, sinó que si algú té una idea brillant, l'explorem i li deixem fer i li donem l'autonomia necessària perquè la pugui explorar i després certifiquem si allò funciona o no en base al que el propi persona que ha dissenyat el projecte digui que portarà aquest projecte. No? Gràcies. No. És que no tenim més temps i hauríem de contestar. És una llàstima. Si algú de la taula vol contestar, aquest, sí, i aquí acabaríem ja, em deixaríem aquí. Currículum competencial no vol dir que cada nen faci el que li interessi. El currículum competencial significa, o saltant-se el currículum, vol dir que el currículum s'ha de moure perquè estigui enfocat al desenvolupament competencial. I poso dos exemples molt clars. Competències numèriques, competències lingüístiques. Independentment que a un nen li agradi més o menys les matemàtiques, la funció de l'escola és que tingui les competències numèriques suficients com per desenvolupar-se com a individu, com a ciutadà, com a professional, per dur a terme el seu projecte de vida. Perquè nosaltres com a societat estem d'acord en que no volem que els que codecidim com ens hem de governar no sàpiguen llegir una pàgina d'economia del diari i que li venguin qualsevol animalada, com dir el problema dels teus llocs de treball és que venen mexicans. Per tant, és molt important diferenciar el fet que l'aprenentatge ha d'estar vinculat
a la motivació, a l'interès, el fet de que s'ha d'aprendre només el que t'interessa. El currículum competencial vol dir que estableixes, per exemple, en l'àmbit lingüístic, que has de tenir competències per comunicar-te, que vol dir entendre i parlar, l'anglès. A la meva generació, això es traduïa en saber fer un examen d'anglès. I només sabia, només tenia competències en anglès, el que tenia els diners familiars per anar-se'n a estudiar fora i, per tant, fer pròpiament immersió. El que el sistema educatiu hauria de dir és les competències no vol dir que sàpigues fer un examen d'anglès, vol dir que siguis lingüísticament competent en anglès, vol dir que puguis utilitzar els instruments numèrics bàsics que et permetin ser un ciutadà i prendre decisions, o que quan has de decidir si te'n vas a lloguer o fas una hipoteca, puguis fer uns números bàsics perquè no et prenguin el pèl en parlant-te de que això és un xollo perquè l'Euríbor està molt baix ara, no? Per tant, hem d'anar en compte, perquè si no pot semblar que el que estem dient és que el canvi de currículum, el que estem dient és, escolta, que cada un aprengui el que vulgui. I això està vinculat també a la potencialitat, perquè la potencialitat de cada un dels infants no està només relacionada a la capacitat, atenció, de fer el que cada cop més les màquines seran capaces de fer. Perquè pot ser que nosaltres acabem fent el centre d'alt rendiment per competir amb la màquina. Perquè si el centre d'alt rendiment és... Ja sé que no és el que plantejava, eh? Però des d'un punt de vista academicista, l'alt rendiment vol dir, escolta, el que té més capacitat de fer càlcul memorístic, perfecte, magnífic, això està molt bé pel circ, però què en treus d'això? Doncs hem d'analitzar quin és el tipus d'alt rendiment que volem, i a la pràctica està molt vinculat en que un aprenentatge competencial de veritat no parteix de la base que tot infant necessita les mateixes hores per desenvolupar les mateixes competències, i que, per tant, comences a tenir canvis en la manera com mesures i sistemes que el que fan és no incentivar-te a dir només has d'arribar fins aquí i punt, sinó et garanteixo que desenvolupis els mínims, et doni incentius perquè el teu aprenentatge amb capacitat d'autonomia es pugui desenvolupar en cada un dels àmbits i perquè no et pensis que si ets molt bon en matemàtiques mai podràs ser-ho en literatura. I que per tant, bàsicament és generar expectatives i capacitar a la vegada. Generar expectatives de que tothom ha de poder intentar fer allò que li produeix un major interès i a la vegada donar les capacitats per a aquest aprenentatge autònom i per desenvolupar aquest projecte de vida. Moltes gràcies. Ho deixarem aquí, agrair-vos molt, moltíssim la vostra presència aquí. Ha sigut, crec, un debat molt, molt enriquidor. Ha creat debat realment. L'educació realment és cosa de tots i ha quedat demostradíssim. I moltes gràcies per ser aquí, gràcies també per vindre i gràcies a Paloma Calla també per cedir-nos aquest espai. Gràcies.